Bona tarda. Arrenquem aquest programa especial de TV3 vinculat a la visita del papa Lleó XIV a la Sagrada Família i a la benedicció de la Torre de Jesús. Moltes gràcies, Nil. Gràcies, Nil. S'incorporen a la taula ara Tati Cabré, que és doctora en comunicació, guia turística i experta en l'obra de Gaudí. I també Santiago Roncallolo, escriptor peruà, que publicarà molt aviat un llibre sobre la figura de Lleó XIV, que coneix molt bé el papa. Bona tarda a tots dos. Bona tarda. I si et sembla, comencem, perquè ara estàvem escoltant aquestes dades importants també per tenir el context dels ingressos que hi ha a la Sagrada Família, del tipus de turistes. Tati, tu coneixes bastant bé això, no? Com reaccionen els visitants quan arriben i veuen la Sagrada Família? Quan surten del metro és un espectacle. Si et poses al costat de la boca de metro i mires la gent que surt, veuràs que tenen com un xoc. És molt bonic veure-ho i aquella frescor, no?, amb la que descobreixen aquesta mole immensa que no s'imaginen que estarà al mig d'un carrer, no? Perquè, clar, vas a Notre Dame i hi ha com unes esplanades al voltant. Arribes aquí i te la trobes que surt supervertical, 172 metres i mig, i dius, no pot ser, no? I aquests són els turistes que ens trobem quan nosaltres anem transitant i ells estan allà aturats. Sí. Efectivament, la impressió, qui no ha quedat impressionat? Nosaltres mateixos encara estem aquí impressionats veient aquestes vistes, oi? Sí. Com són aquests turistes? Quin perfil tenen els turistes que venen a veure la Sagrada Família de Barcelona? Ara la major part de turistes que venen són americans. Hi ha hagut un canvi, no? Durant moltes dècades havien sigut francesos perquè els tenim per proximitat i perquè els transports són molt fàcils, però després de la pandèmia, en l'etapa postpandèmia, hi va haver un increment dels turistes nord-americans, no? I estan per sobre dels turistes locals, per sobre dels turistes espanyols. A més que turistes podríem dir visitants, perquè els turistes hi ha com una connotació de gent que està poc interessada, i els clients americans que passegem són gent molt interessada, molt formada, i que s'ha preparat la visita, que ha vist molts documentals, que si està en un creuer ha anat als xats que fan els creuers per preparar les visites. O sigui que és una gent que dona molt agraïda d'hostatjar, perquè realment venen a estimar el que venen a veure. Gràcies, Tate. D'alguna manera, els turistes, enllaçant amb el que dèiem abans, Tate, els turistes que venen a veure la Sagrada Família tenen també un component religiós o només algun? Només alguns, perquè aquí rebem tot tipus de persones, els que venen a un congrés i llavors tenen la visita inclosa, els creueristes que tenen la visita inclosa. Després tenim moltes famílies que venen perquè tenen fills que estudien aquí, perquè ara hi ha un boom dels study abroad, que seria com l'equivalent de l'Erasmus nostre. Als Estats Units és l'study abroad. Hi ha com un boom d'universitats privades que estan oferint l'study abroad. Llavors hi ha molts pares i avis que venen a visitar el net o la neta que tenen a Barcelona i fan, com no, la visita a la Sagrada Família, perquè si vens a Barcelona i no vas a la Sagrada Família és que t'estàs perdent el millor, no? Llavors això tothom ho té molt clar. Hi ha una diferència generacional, per això, en aquest esperit més de religiositat entre els turistes més grans respecte als turistes més joves? No, perquè ara mateix als Estats Units hi ha un boom d'espiritualitat. La setmana passada vaig passejar un grup de joves que eren study abroads a Barcelona i em deien que les esglésies catòliques als Estats Units ara es tornen a estar plenes. Hi ha com un reflotament de l'església catòlica als Estats Units i jo veig un gran interès per joves i per grans. Clar, no sé fins a quin punt la figura de Lleó XIV també juga en aquest moment, no? El fet que sigui nord-americà, el fet que hi hagi aquesta potser crisi de valors racionals, abans en deies, però que fa que creixi una espiritualitat, de vegades també des d'un punt de vista potser conservador respecte a alguns dels valors de l'actualitat, i als Estats Units hi ha gent que es pot refugiar en això. Això és el que tenim de moment. Hem vist autoritats que arribaven, fidels, curiosos que hi ha a l'entorn. Clar, jo no sé fins a quin punt la visita ara del papa Lleó XIV torna a posar una altra vegada, torna a fer un aparador de Barcelona i especialment de la Sagrada Família. Tate, teniu previsions amb xifres? És a dir, quan va venir Benet XVI ja hi va haver un canvi de tendència, oi? Sí. El 2010, quan va venir Benet XVI, hi va haver una remuntada de visitants a la Sagrada Família, a Barcelona en general, i del turisme religiós. Jo crec que aquest turisme religiós de pelerinatge, que són agències específiques, posaran la Sagrada Família en el mapa d'aquests itineraris que normalment venen d'Àsia, sobretot Filipins o de Llatinoamèrica i dels Estats Units, com hem vist, per fer Lourdes, Fàtima i Montserrat. I ara jo crec que, a més de fer Montserrat, hi haurà la Sagrada Família, sine qua non, en aquest itinerari. Amb el cor agraït, lluem el Senyor, inaugurant la nova torre d'aquesta basílica, en el centenari de la mort del venerable Antoni Gaudí, l'arquitecte de Déu.
plens d'aquesta emoció compartida. Des d'aquí, que estem encara amatents al que està passant a la Sagrada Família, després d'aquest majestuós i imponent espectacle, després de la benedicció de la torre i d'aquesta encesa de llums, acabem aquest programa especial, La Torre del Cel, el somni de Gaudí, que hem fet a TV3 des de 5:15